és com me comunique jo amb els meus amics i és del meu poble. Per fi ha arribat el gran moment d'olorar la teua pell i sentir-te a prop com jo volia. L'alegria d'escoltar el teu batec em porta la serenitat i té la força de la vida. En realitat has de saber que hi ha llocs canuts que mai tenen prou, es volen menjar a tot el ramat, cabres desajustades demanen pietat, fluixes curruixes homes de sac, botònica sotana que van predicant, princeses que xuclen la sang, però tu has de ser valent perquè anirem a trobar-te en el Mampeixer, fer-me i passejarem, veurem la cara oculta de la lluna, escalarem el cim més alt, tocant el sol que la vida cada part. Que la vida te vaya bonica, que la vida te vaya bonica, que la vida te vaya... Per a dignificar la nostra llengua hem d'utilitzar tots el valencià en tots els llocs públics i en tots els espais que n'hi ha diàleg. I l'única manera és els mitjans de comunicació, espais públics, difusió pública, en tots els llocs on la gent es vol comunicar. Creu-me, tu vals més que totes les teues mentides. Ja aprèn a volar cada dia més alt, sense oblidar és que t'han d'estimar. La vida quan passa ja no ha de tornar, no dubtes en disfrutar perquè anirem a trobar-te en el Mampeixer, fer-me i passejar, veurem la cara oculta de la lluna, escalarem el cim més alt, tocant el sol que la vida cada part. Que la vida te vaya bonica, que la vida te vaya bonica. Vosaltres som del poble de Montroi i jo de Real. Jo dono les assignatures en valencià mentre de castellà i la d'anglès. I jo igual. I escoltar la teua veu cada matí i descobrir nous llocs jugants. La idea és que ells, des de la seva pròpia llengua, des de la seva pròpia cultura, aconsegueixen comprendre tota la resta de cultures del món. Contracorrent i escoltar la teua veu cada... Jo m'he criat en Canal 9, en TV3, i jo veia tots els dibuixos en valencià i ara veus que hi ha una sèrie de generacions que no estan criant-se en valencià. Tenen tots els mitjans de comunicació en castellà i el que està en perill és l'aprenentatge en valencià des de menut. De la vida somriure quan caus tu t'alces i mires al món amb un gran somriure. Que la vida te vaya bonica, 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 que la vida te vaya bonica. Ves i juga pel carrer, que la vida te vaya bonica, fins sempre satisfet, que la vida te vaya bonica. Et desitge jo, fill meu, que la vida te vaya bonica, que la vida te vaya bonica, que la vida te vaya bonica. De la mà de l'Escola Valenciana a la Ribera i entre totes i tots hem contagiat a la majoria de les associacions festeres, culturals, esportives, comerciants i socials locals. Perquè és un goig i és un honor rebre al nostre president de la Generalitat. És un detall perquè això visualitza que hi ha una altra sensibilitat respecte al valencià, respecte a la recuperació del valencià i respecte a l'educació en valencià i al seu ús social. Una altra sensibilitat social que es veu ahir patent i que s'han acabat els anys en què els moviments socials anaven per un lloc i els nostres governants anaven per un lloc. Anem a sumar esforços.
valencians estimem el nostre país, la nostra terra, la nostra llengua, la nostra identitat i això és motiu d'alegria. Estem avançant, estem creixent, el valencià va creixent. Estem treballant perquè realment allò perquè hem lluitat tanta gent, allò perquè heu lluitat tant vosaltres i seguiu lluitant dia a dia es faça realitat. I poquet a poquet ho anem construint, poquet a poquet ho anem aconseguint. Que la vida te vaya bonita, que la vida te vaya bonita, que la vida te vaya bonita. Estic molt content de com ha anat el dia i el que queda sembla que serà també molt bé. No podíem esperar menys, ha hagut un gran esforç per part de totes les associacions de Guadassuar, de l'Escola Valenciana, la coordinadora de la Ribera, tot el món s'ha volcat. Era una trobada llargament esperada per tot el poble de Guadassuar i a la vista està. La veritat és que estic molt content, emocionat també, de només sentir la moixeranga davant de l'Ajuntament que ara va començar la cercavila. Bueno, m'he posat a plorar i no he parat fins que hem arribat així. Ha sigut tot un èxit, ha vingut moltíssima gent, tot el poble s'ha volcat, però no sols el poble, els col·legis, han vingut un muntó de tallers, han vingut, com ha dit, moltíssimes autoritats de la Generalitat, de Diputació, de Conselleria, i també no vull oblidar-me tampoc de donar les gràcies a totes les associacions del poble, perquè això ha sigut possible perquè totes les associacions del poble s'han volcat. Festers, La Falla, Festeres, clubs d'atletisme, teatre, associacions de ball, tot el poble s'ha volcat en les trobades, perquè tots tenien ganes de que les trobades arribaren a Guadassuar. Pràcticament el 80% de les comunitats educatives de la comarca han estat avui presents a Guadassuar. Nosaltres calculem que aproximadament al llarg del dia, perquè la gent ve a onades i se'n va, entre 25 i 30.000 persones han estat a Guadassuar. És molt important perquè nosaltres la intenció que tenim quan fem la trobada és portar també les campanyes d'Escola Valenciana i avui tocava portar la campanya de la llei per la igualtat lingüística. Què vol dir? Vol dir que volem que l'actual govern valencià legisle una llei d'igualtat lingüística que aplique els drets lingüístics per igual, parles castellà o parles valencià.